Dani, la pretemporada molt llarga, però per fi ha arribat ja el moment de començar. Sí, sobretot per fi que ha arribat el moment. Sí que és cert que la pretemporada està per agafar ritme, que els jugadors sàpiguen el que volem jugar, i ara sí que arriba el moment del de veritat, el de que jugues els 3 punts, de que hem d'anar a tots els partits a guanyar, a fer grans partits per intentar estar al de toc, que al final és l'objectiu del club, de la plantilla, del cos tècnic, de tothom. Camp de Terrassa, camp complicat per començar. Sí, no és el millor camp per començar, ni molt menys, però al final has de jugar contra tots. Potser també al ser l'inici, ells encara no estan acabats d'engrassar, nosaltres tampoc, i serà un partit una mica més diferent que el de l'any passat. Però bueno, al final sí que és cert que ens exigirà molt, que és un equip que li agrada tenir la pilota, que li agrada sortir jugant, que arriesga molt, que és valent. Però bueno, intentarem nosaltres amb tot el que hem treballat aquesta setmana intentar les seves virtuts contrarrestar-les i després intentar les petites coses que no fan del tot bé, intentar fer-los molt mal i intentar guanyar el partit. No sé si et preocupa el fet que la pretemporada ha estat una mica típica, quan ha estat més llarga, quan veu començar un estadi, acabeu un altre, no sé si aquestes coses et preocupen de cara a la preparació de la temporada o si bé. Bueno, sí que és cert que no ajuda a la preparació, perquè al final som un equip que estem preparats per competir en un camp gran com el de Terrassa, com el nostre, i no hem tingut aquesta sort de poder practicar, sobretot en aspectes defensius i ofensius, amb dimensions reals. Al final hem entrenat al camp de l'Hospitalense, que és molt, molt petit, que al final no pots quasi treballar res. Aquí al camp del Bellvitge sí que es pot treballar una mica millor, però tampoc és les dimensions que tenim, però al final no ens hem de queixar. Demanàvem que havien de canviar el camp, s'ha canviat el camp, sí que és cert que no el tenim quan ens hagués agradat, però bueno, al final hem d'acoplar-nos a el que tenim i intentar fer el millor possible a aquesta lliga. Un Terrassa que s'ha reforçat bé, o sí, tant de molts jugadors nous. Què t'assembla aquest equip respecte a l'any passat? Millor o simplement diferent? No, jo crec que millora. Al final es queda la base que és molt bona, i són un equip que és molt valent, ha firmat jugadors contrastats de la categoria i de categories superiors. O sigui, serà un equip molt perillós. Hem de ser molt valents, hem de ser molt intensos, perquè ells, tant en pilota com sense pilota, són un equip molt intens. I si igualem aquesta intensitat d'ells, crec que nosaltres també tenim la mateixa o més qualitat que ells, i després ens podem endur el partit. Aquest inici fort de campionat t'agrada o prefereixes anar de menys a més millor? És el que hi ha. Al final et pot agradar més, menys, però prepares els partits respecte a el que tens. Ens ha tocat el Terrassa, no és el millor equip per començar ni molt menys, perquè al final t'exigeix molt tàcticament i sobretot tant defensivament com ofensivament. Però bueno, al final és el que hi ha. Hem treballat aquesta setmana molt fort perquè tinguin molt clar els jugadors el que volem, on hem d'apretar, on no hem d'apretar, les jugades de banda que hem de fer, el joc directe, bueno, totes les seves bones virtuts que tenen, intentar contrarrestar-les i a partir d'aquí treballar. I a nivell de baixes, com arriba l'equip? Bueno, al final tenim les baixes que hem tingut últimament. Salinas està últim procés de recuperació, que ha començat a entrenar una mica amb el grup. Està David, que segueix de baixa per un tema amb el sòleo. Jodar, que té el tema a la cara, que encara no s'ha reincorporat al grup, i després hi ha alguns jugadors amb petites molèsties. Però bueno, al final es pot gestionar i ja està. Molt bé, sort. Moltes gràcies.